Amadeus, el Departament de Salut ha detectat el primer cas de la soca britànica de la Covid-19 a Catalunya. Es tracta d'una persona que va viatjar des del Regne Unit però que resideix a Catalunya. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha explicat que ara s'està fent l'estudi de contactes i ha assegurat que és probable que n'hi hagi més casos a partir d'aquesta persona. Segons els primers estudis fets al Regne Unit, la variant del virus seria més contagiosa i menys letal, però pot tenir efectes igualment negatius i afectaria més als joves. A tot això, el Departament de Salut ha comunicat aquest dijous 6 noves morts per Covid-19 a la regió sanitària del Pla de Lleida, amb el que ja són 474 defuncions des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa al conjunt de l'Estat, Espanya ha superat els 2 milions d'infectats per coronavirus. Tot això el dia que el Ministeri de Sanitat ha anunciat que en un termini d'entre 7 i 10 dies es rebran les primeres dosis de la vacuna Moderna. Concretament, s'esperen rebre 600.000 dosis. Aquest anunci es produeix després que dimecres la Comissió Europea hagi autoritzat l'ús de la vacuna de Moderna a la Unió Europea, la qual serà la segona vacuna contra la Covid que s'administri, seguint a la de Pfizer-BioNTech. Com en el cas de la de Pfizer, les dosis de Moderna arribaran al magatzem central de Guadalajara i des d'allà el Ministeri les distribuirà a les comunitats autònomes. La logística de la distribució és menys complexa perquè la vacuna de Moderna s'ha de conservar a 20 graus sota zero, mentre que la de Pfizer es conserva a 80 sota zero. El ministre de Sanitat, Salvador Illa, ha insistit que a finals de l'estiu ja hi haurà un 70% de la població vacunada. Per cert, que Lleida és el territori de Catalunya que mostra un major rebuig cap a la vacuna, on s'arriba a l'11,74%, mentre que Tarragona presenta el percentatge més baix, amb un 4,27%. Són dades presentades pel coordinador de la Unitat de Seguiment de la Covid-19 a Catalunya, Jacobo Mendioroz. Fins al moment, a Catalunya s'han administrat unes 25.000 dosis i el 55% dels vacunats són persones que viuen a residències.